Ho dic pel teu bé. I si et digués que no? Segurament l'Azalea tornarà per apoderar-se de l'espasa. Encara que la tinguis en el teu poder, no podràs salvar-la. Salvar-la? Salvar-la, has dit? Salvar-la! Vosaltres no voleu salvar-la! Però jo sí! Només jo tinc realment la intenció de salvar-la! Orfen. Orfen. Jo et considero amic meu, ja ho saps. Jo també t'hi considero. Se't veu el cansament. Necessites fer repòs. Al llit d'un hospital. Planta'm cara, si n'ets capaç! Tenebres! Espases blanques de llum! Ben mirat. No entenc per què sempre he de ser jo qui es carrega la feina. Tots els deutes els ha contret el meu germà. I qui reclama que li torni els diners que li va deixar en préstec és aquell bruixot. No entenc què hi pinto jo en tot això. No saps com t'entenc, que es prepari l'origen de tots els nostres mals. Aquell bruixot maleït també li arribarà el moment de rebre que es prepari, perquè un dia l'estrangularé des de lluny. Tu no el podràs guanyar mai. Ai, vols callar? Mira que n'he arribat a ser d'estúpida. No havia entès res de res. El destí no ha volgut unir-me amb aquella persona. Sí, just. Tu ho has dit, el destí no ho ha volgut. Quan hagi marxat et passarà tot. Pregaré amb tot el meu cor per la seva felicitat. Vull que marxi lliurement. Sí, tens raó. Si vols un consell, pensa que ha estat un malson i esborra'l per sempre dels teus records. Perquè si el seguís només seria una càrrega per ell. Sí, claríssim. Vosaltres dos viviu en planetes completament diferents. Creu! Així penses el mateix que jo? Esclar, i tant que sí. Ni que m'ho demanés de genolls, jo no li aniria al darrere per res del món. No? Què es pot passar? Senyoreta Creau, li he portat la bossa de viatge que m'ha demanat que li preparés. Tingui, aquí la té. De viatge? I li volia dir que aquesta nit aquell bruixot encara es quedarà a la taverna i demà es posarà en camí. Creau, no em deus voler dir que... M'has descobert. És que estic segura que si l'acompanyo em divertiré moltíssim. A tu no t'ho sembla? Però què és això? L'encanteri de les tenebres. On és? On s'ha ficat? T'empunyo, espasa de l'adveniment demoníac! Si continuo així, només li faig el joc en Hàrtia. Esborreu-vos marques diabòliques. T'he trobat! Ataca ara, xarxa de la mort! Ets un digne deixeble del mestre Childman. I tu un digne membre del seguici del mestre. Quina ironia. Dos deixebles del mestre Childman que han de lluitar entre ells. No m'agraden els sentimentalismes. En guàrdia, Hàrtia! En guàrdia! Què és la... No pot ser. Mestre! Màgic!
Mestre! Una cosa terrible. La senyoreta Creao i la senyoreta Mariabel. Què dius? Però, Déu meu! Qui ha estat? El Vladiogost? Sí. Hartia, per què t'has allunyat de la casa? T'hi havia enviat perquè evitessis un atac així. Mestre. El Vladiogost no és una vulgar criatura demoníaca, perquè està dotada del coneixement dels humans. Segurament l'Azalea no conserva la consciència ni la lògica, però sí l'instint de voler recuperar la seva imatge humana. Justament per això, la seva potència demoníaca és incalculable. Tenies per sempre, però ara dins que em deixes. Ets l'amor meu més tendre, l'amor meu primer. Ara a la nit no vinguis pas a visitar-me, en els somnis tot somrient. I fins l'últim dels instants, fins que no m'has dit adeu, tant de neguit t'he llegit els ulls. Però de cop m'has dit adeu i la mirada t'ha canviat. Llavors En el siguiente episodio... He sido un estúpido. Jamás hubiera imaginado que Azalea las raptase y las convirtiese en sus rehenes. Si tanto quieres la espada de Bartenders, tendrás que venir a por ella. ¿Por qué no puedo salvar a Azalea? ¿Qué significa todo esto, Chairman? Próximo episodio, acompañadme en mi viaje, amigos. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.